Hola, molt bona vesprada. Així estem un dia més quan és el test de Magazín i el saludem des de l'hotel RH Bairén en Spa de primera línia de la platja, escenari habitual d'aquest programa. Avui tenim també dos assumptes que proposar-los. Este pròxim diumenge, 1 de maig, tindrà lloc una nova edició de la ruta a peu al barranc de l'Infern. N'hi ha diversos escenaris, un retrobament i ahir hi haurà festa. I vostès poden participar, és molt fàcil. Però abans de parlar d'aquesta qüestió, volem que ens acompanyin fins a Fira Mercat Gandia, en la plaça Prado, que ahir, dijous, inaugurava, obria les seues portes i dedicava aquest espai a un sector econòmic que ja forma part de Fira Mercat Gandia. Som el que mengem. I és que no vaig a descobrir res si diem que els aliments que prenem influeixen directament al nostre aspecte físic i també al mental. Així és que som el que mengem i això és el que ens hem trobat en Fira Mercat Gandia. Som el que mengem. Ese és el lema d'esta Fira de Mercat Gandia que tenim així en la plaça Prado. Està oberta durant tot el cap de setmana i no podíem faltar nosaltres a la cita quan el moment d'obrir les portes per a mostrar-los una xicoteta a part de tot el que poden trobar així i així és que no es perguen. Esta cita, som el que mengem. És important. Per exemple, així veuen, això és sa. El que tenim. Y en su cuenta, Alba, de Alba's Moviment. Alba, muy buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, coméntanos, tiene una pinta buenísima, riquísima, y yo seguro que nos vas a decir que también saludable. Sí, exacto, es saludable. Coméntanos, haznos un repaso de todo lo que habéis traído en esta muestra para participar en Fira Mercat Gandia. Pues bueno, he querido crear este movimiento para poder ayudar un poco, ¿no?, a las personas a poder comer un poquito mejor. Sí. Así que aquí podéis observar varios alimentos saludables, ecológicos y de proximidad. Por ejemplo, por aquí tenéis unas cocas de yuca. ¿Estas de aquí? ¿De yuca? Sí, está elaborada con harina de trigo sarraceno y de yuca. Esta sí que sería con puerro y carne, pero esta, por ejemplo, es opción vegana. Ajá. ¿Vale? Con su queso vegano, mermelada de tomate y ajito. Sí. Después tenemos por aquí unas mini hamburguesas que esas tienen mucho éxito, vegetarianas con pan keto, que significa bajo en carbohidratos, es decir, está hecho con harina de almendras y con coco. Sí. Después tenemos esta maravilla de salmón. Sí. Que el salmón tiene mucho omega 3 y es súper saludable. Algunas tartaletas, veis estos gofres de colorido que para los niños van fenomenal. Y salud también. Salud. De remolacha y espinacas. Después estas coquitas de yuca y estos donuts saludables. Siempre nos apetece tomar un dulce y bueno, mejor si es sano, ¿no? Y encima está riquísimo. Y después podéis ver aquí el pan que elaboro con otro tipo de harinas que no es la de trigo. ¿Vale? Porque todo lo que veis aquí es además sin gluten. Entonces, ya seas celíaco o no, puedes comerlo. Después tenéis aquí esta cremita verde. A veces nos tira para atrás el verde, pero estoy seguro que si la probáis os encantaría. Y por último la... rematamos con dulce. Rematamos saludable. Con dulce, pero con manzana, que es una fruta y hace falta que esté en nuestros dulces para que así no tengamos que endulzarlos con azúcar. Perfecto, pues fantástica explicación, la vista maravillosa y el sabor yo creo que mucho mejor todavía. Así es que invitamos a la gente que pase por aquí para comprobar todo lo que tenéis ese nivel. Muchas gracias. A vosotros. Bueno, nosaltres seguim en Fira Mercat Gandia, que recorden, està obert ja, les seues portes, està ja inaugurada en estos moments en els quals nosaltres acudim. Anem a seguir amb altres paradetes, però ja ens espera la regidora de Comerç, Vicenta Ferrer. Vicenta, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Som el que mengem. Molt atractiva, saludable i variada, que la gent no s'ho pot perdre. Sí, som el que mengem és una frase feta que jo crec que tots hem llegit en algun costat, en algun lloc, però bueno, això demostra la importància que té el que ingerim, els aliments que ingerim. I aquesta fira, bueno, a mi me porta molts bons records perquè va ser la primera en la que vam inaugurar Fira Mercat, el meu company i amic Ferran la va inaugurar i la veritat és que ens ho vam passar superbé i espero que aquesta ho passem igual de bé o més encara. I seguim parlant de productes de proximitat, de comerç local, que té cabuda així en Fira Mercat. Sí,
consumir productes de proximitat jo crec que tots sabem que és molt més sostenible i damunt donem, o sigui, ajudem a l'economia de la gent que tenim al voltant, que en definitiva és... o sea, és l'essència de Fira Mercat. Sí, i tots els productes, bueno, ja heu vist que així tenim una varietat de tot, de tot, i a més que tot boníssim, i tenim la cerveseta artesana d'ací, vins ecològics, a més dels vins que ens porta Vicent, o sea, que molt bé, molt bé. Us convidem a la gent que passe, no?, durant tot el cap de setmana. Sí, bueno, sí, així vos esperem, som el que mengem, i bueno, però matí, vesprà, n'hi ha que fer-se la cerveseta del matí, el vine de la nit, o sea, el completo. Sí, repetir, Vicenta, moltíssimes gràcies. A vosaltres. A nosaltres, amb el teu permís, a seguir la ruta. Gràcies. Val, gràcies. Seguim nosaltres per Fira Mercat Gandia, perquè és tot l'espai de la coberta de la plaça Prado, ja veuen així, tenim productes de proximitat amb fruites, que és una meravella. Per varietat no serà, en esta Fira Mercat Gandia. I així, anem a detindre-nos així en l'Ombria Gourmet, que ja veuen tot el que ens ofereix. I anem a conèixer al detall el que ens ofereix este espai amb estils. Estils, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, així tens la paraeta molt ben muntada per a participar en Fira Mercat Gandia. Comenta'ns, quan parlem de l'Ombria Gourmet, de què estem parlant? Nosaltres som un xicotet projecte agroecològic que cultivem i elaborem conserves a partir de les matèries primes. I teniu així una mostra, per exemple, comenta'ns, en esta taula, aquestes conserves, aquests pots que tenim, què són? Tot el que pots veure així són productes nostres, productes de València. Uh-huh. Tot això, per exemple, això d'ací què és, què tenim? Tenim tomàques seques, uh-huh, raïm pastor, recetes més innovadores com el pesto de fenoll salvatge amb ametla, marcona tosta i ratllaura de taronja. Després tenim olivades, la verda i la negra, diferents tipus d'olives, blanquetes, manzanilles... Sí, ja ens anem a esta taula d'ací, sí. Tot de proximitat, artesà... I ecològic. També tenim oli, prensat en fred i sense filtrar, mel, i després mermelades a base de taronja i llima. Són taronja amb romer i cúrcuma, i llima, lemongrass i sàlvia. Jo suposo que cada vegada la gent està més conscienciada i busca més productes d'aquest tipus, no? Ecològics i més naturals, no? Més saludables. Sí, avui jo crec que la gent està despertant i a més ens vegem encaminats a ser productors de lo que ens toca, que és el nostre producte. Així és. Per allò que es pertoca de l'entorn natural, que és el nostre hàbitat, millor cuidar-lo i anar al seu temps. Moltíssimes gràcies i a disfrutar de Fira Mercat. Gràcies a vosaltres. Anem nosaltres, seguim per ací. Esta és l'oferta de l'Ombria Gourmet, que està ací esperant-los en Fira Mercat Gandia durant tot el cap de setmana. Així és que ací tenim. Anem a vindre a aquest espai perquè, clar, què seria una Fira Mercat Gandia saludable, sostenible, sense una herboristeria. Així tenim herboristeria Lai and Mel, Centro de Teràpies Naturales. I ens atén Elena. Elena, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, comenta'ns, herboristeria no podeu faltar en esta cita, que és una camisa hecha a medida, no?, per a vosaltres en este espai tan, tan saludable, no? Claro, claro, porque estamos muy contentos, porque todos aquí estamos contribuyendo a alimentación saludable que proporcione beneficios. En principio, bueno, por las plantas muchísimo más, ¿no? Porque, claro, aunque está especializado en té, todo este ecológico premium, tenemos tres estantes de tres ecológicos, pero también tenemos infusiones, lo que son infusiones herbales y rooibos y frutales, es decir, infusiones sin teína, ¿vale? Ajá. Para las personas que no pueden tomar, para niños, para mujeres embarazadas, personas que con medicación, para que todo el mundo pueda disfrutar de una buena infusión. Lleváis mucho tiempo en el negocio, sabéis lo que tenéis entre manos, evidentemente. Sí, yo soy naturópata desde hace 30 años y tenemos el herbolario 22 años, también mi esposo también es terapeuta, y ahora tenemos esta especialidad, la especialidad de los tés ecológicos y las infusiones ecológicas. Cada vez la gente se interesa más por este tipo de productos. Es muy interesante porque aunque aquí no hay cultura de té, en España somos más cultura de café y tenemos muy buen café. Cada vez hay más personas que toman el té no solamente por placer, sino también para ayudarse, porque tienen muchísimos beneficios, ¿no? A nivel, pues por ejemplo, los tés azules, que casi no son conocidos estos. Estos que tenemos
aquí. Estos no son casi conocidos, sin embargo, fortalecen mucho el sistema nervioso, ayudan a que estemos relajados y a la vez despejados, nos están ayudando en enfermedades como el Parkinson, el Alzheimer, porque nos ayudan a la producción de la GABA, que es un neurotransmisor, o los tés rojos, que la gente los utiliza muchísimo para adelgazar. Los tés blancos para ayudarnos a concentrarnos sin tener una excitación. O sea, es que las propiedades son infinitas. Así que, y por supuesto las herbales, ¿no? Que ya son específicas para descansar, para adelgazar, para reducir la tensión. Así que podemos utilizar mucho en combinación con la medicación, por supuesto. Claro, muchas propiedades. Pues muchas gracias por la explicación y a disfrutar de Fira Mercat Gandia. Gracias por vosotros, ¿eh? Gracias. Hasta luego. Adiós. Seguimos altres. Podem fer encara tenim temps. Està fent-se la inauguració. Anem a veure si fem una altra visita, per exemple. Serra Vegana tenim ací i crec que s'entén Verònica. Verònica, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, em pots este costat, perquè anem a començar per aquest estanc que tens ací. Què podem trobar ací, que estem veient? Pues estic veient els nostres formatges, que són vegans i estan elaborats a base d'anacards. És totalment natural, sí. Es fem el nostre oblador en daimús i bueno, a banda de fer els formatges vegans, també fem sobrassada, fem també que tenim espagallà a la bolleria... Sí, anem per ací perquè el nostre company puga... També la bolleria és saludable. Sí, bueno, està feta tota és vegana, sí. Lo qual vol dir que no porta res d'origen animal i tot és artesanal, ho fem nosaltres, fem també les truites. Sí. Una pregunta, Verònica, cada vegada la gent està més conscienciada i mira més el que s'emporta a la boca a l'hora de menjar. És a dir, que busca coses com més saludables millor. Tu has notat un poc aquest increment d'interès? Sí, sí que ha notat aquest increment d'interès i sobretot ha notat l'increment del benestar animal. La gent cada vegada busca més que no n'hi hagi maltat animal. Així és. I és per això que el veganisme... Així no està en auge perquè cada vegada hi ha més gent conscienciada de tot això. Gràcies. Anem per ací, ens acompanyen, perquè volem, per exemple, ací tenim una altra taula que podem trobar en aquest espai de Serra Vegana. Verònica, ací en aquest apartat, què és el que teniu? Pues mira, això d'ací és fer un poquet també de tenda, complementar els nostres productes, i ací tenim des de sazonadors que donen gust, com si fos a can, sí. O pollastre, fets naturals, inclús ecològics, substitució de l'ou, missos, bechamel, això d'ací també és la tonyina, la lluva que està feta a base de la soja. Sí, i allà al fons veiem... Això són les proteïnes de pèsols, que és per substituir com si fos la carn picada, per a fer brochetes, per a fer no, qualsevol pla que faries en carn picada, pots substituir en això. És molt més saludable i damunt pues, no porta sofriment darrere. Bueno, i a més, en la primera part dels formatges hem vist que eren visualment superatractius. Correcte, sí. Tot el que gasten són ingredients naturals. Sí. Per exemple, l'espirulina brava, que li dona un color molt vistós i a banda té moltes propietats. També fem en pimentó de la vera, en fumat, en carboactiu. Que la gent vinga, no?, a visitar, perquè així podrà prendre-se contacte i li poso fàcil, l'atenció absoluta per explicar-li tot el que té al seu home. Per supost, estem així per assessorar i per ajudar a la gent i que proven coses noves i s'animen. A descobrir-ho de la vostra mà. Gràcies. Gràcies. Pues ja ve una altra opció, Serra Vegana, així en Fira Mercat Gandia, productes naturals, saludables, artesanals, respectuosos amb el medi ambient. Continua la inauguració de caràcter oficial que obri les seues portes. Quan estiguem veient aquest programa, ja estan les portes obertes durant tot el cap de setmana. Els espera Fira Mercat Gandia. I nosaltres continuarem estant ací per a contar-ho. Bueno, allà estava Fira Mercat Gandia, que els espera durant tot el cap de setmana fins a diumenge. Som el que mengem. Una altra cita, proposta, prengui nota per al pròxim diumenge. Ruta a peu pel barranc de l'Infern. Hi haurà dos grups que aniran i es trobaran en la zona de la Reprimala, en la fàbrica de la llum, que coneixem en aquest espai. Es tracta, depèn de consciència, no?, del nostre entorn natural i què millor que fer-ho en bona companyia. Vostè pot formar part d'aquesta ruta que arriba a l'edició número 17, ni més ni menys.
Parlem d'aquesta qüestió, ho fem amb els convidats que els presenten, que ens acompanyen ja, com a cantaor de música tradicional, i estarà ahí mostrant el seu art, Hilari Alonso. Hilari, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, tan convollat per a formar part, en aquest cas, el culpable és el teu amic, és el president de l'Associació del Tren Alcoi Gandia, Jaume Gómez. Jaume, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. I estem parlant d'esta ruta a peu al Barranc de l'Infern, que té el recolzament de l'Ajuntament de Villalonga, per això s'acompanya el seu alcalde, Román Garrigós. Román, molt bona vesprada. Bona vesprada i gràcies per aquesta invitació. Bueno, és un plaer parlar, una nova edició. Jo suposo, Jaume, que ja ho teniu tot preparat per a aquesta edició número 17 d'esta ruta a peu, que, per cert, per a que quede ben clar, qüestions pràctiques. Si alguna persona vol quedar-se, perquè hi haurà un dinar, té que fer una reserva abans de les 12 d'esta nit de divendres, és així? Així, ja està, a les 12 de la nit del divendres, de 8 divendres, pues podeu reservar, bueno, qui vulgui dinar bla picat preparat pels quintos de l'Orxa, sí, que són els encarregats, tot el que es recaudeixeran per a ells, i si no volen dinar bla picat, pues poden portar-se el dinar de casa i dinar d'allí tranquil·lament. Tranquil·lament, la motxilla ben carregada i a disfrutar de l'entorn. N'hi haurà bona música, es tracta de fer una festa, no?, per a tota la família, grans, menuts. Hilari, no estaràs a soles, estaràs amb el teu gran company, Pep Jimeno, el Botifarra. Com ha sorgit la idea, com ha eixit tot? Pues mira, això ja portava ja abans de la pandèmia, ja van quedar, ja va contactar amb mi perquè férem lo de la ruta. Va vindre la pandèmia, es va paralitzar i van tindre que deixar-ho estar, no? Enguany s'ha retomat i Jaume ja m'ho va tornar a proposar. I van coincidir en que el dissabte sí que teníem una tasca important de feina, però el diumenge Pep i jo teníem lliure de matí i vam pensar que podíem fer i estar junts en esta trobada, no? I gaudir d'aquest dia tan meravellós que damunt teníem ganes ja tots de poder estar, no? Així i així n'ha sigut, pensat i fet. I el senyor Jaume mos va convollar i avant. Ara en parlarem de quin moment serà aquesta actuació. Han estat la cita per a quedar i eixir, perquè hi haurà dos punts d'eixida. Roma, comentava jo, complet suport des de l'Ajuntament de Villalonga, que no és que abunde el suport institucional a aquesta iniciativa, però l'Ajuntament de Villalonga havia d'estar, no?, al costat del col·lectiu. Sí, efectivament. Jaume ens ho va proposar, tant a l'alcalde de l'Orxa, Pau Pinar, com a nosaltres, els de Villalonga, i sí que és de veres que fa falta un poc d'apoi. Aquestes logístiques fa falta, i després tot el que és apoyar l'equip de Sonit, en aquest cas a càrrec de tot l'Ajuntament, i el que és les redes socials, poder també donar un poc de difusió, pues, per això estem, per apoyar aquest tipus d'iniciatives. Així és. Tot arranca, crec que, Jaume, a les 9:45 del dia d'eixides, des de la Pedrera de la Reprimala, aquells que eixen de Villalonga, i després des de l'Orxa també n'hi ha una altra, no?, eixida. Així, a les 9:45 allà han quedat tots, que vulguin formar-se, que depèn la part que vulguin eixir, des de l'Orxa, com has dit, a l'estació de l'antic ferrocarril, i a Pedrera de la fora a Villalonga, i el que anem a fer és eixir a les 9 del matí, per acabar, a trobar-se al magnífic Barranc de l'Infern, no?, la fàbrica de la llum. Estem parlant que no es tracta d'una competició, no? Es tracta de disfrutar de l'entorn i de fer-ho en família, de disfrutar de l'entorn natural. Exacte, molta gent està cridant-me que si és una competició, una cursa, no. Així anem a gaudir d'un matí de natura, de cultura i de menjar, pressupost. Hilari, jo suposo que fer un bolo, entre cometes, en un entorn natural és un privilegi. I què heu preparat? Si ja ho teniu tancat el repertori un poc... I no té preu. No té preu. Això no té preu. No. I menys quan és un ratet que ràpidament és actuar. El dia abans venia ja d'una actuació forta, correcte, després tenia un altre compromís. Sempre és un plaer poder estar en plena natura i gaudir de la gent i del paisatge, no? I no, m'has preguntat si tenim preparat el repertori i no ho tenim preparat. Nosaltres som aixina de València. N'hi ha massa química, no, entre vosaltres. Ja n'hi ha massa. Són molts anys que estem junts i sobre la marxa anirem fent, evidentment. I res, ja el dic que no és ningú esforç, al contrari, és un plaer poder estar allà. És part de la música fonamental en este comboi, no?, de la ruta a peu pel barranc. Així és. Tot va començar realment en 2004, quan els meus companys de l'associació van dir que podien fer un acte de germanor que va crear el tren dels anglesos, no?
Aleshores, sí. Pues, què millor lloc per fer un acte que la nostra Via Verda, no? I va sorgir la idea de portar, jo tenia un grup de dolçainers allà a Muro, sempre que no se'n veniu. Jo pues convidar a almorzar, sempre que convido a almorzar, sempre anem, sí. No? I recordo que aquella volta tenia molta amistat amb Esteve Ferre, que és el germà de Carolina Ferre, que és de Cosentanda, un cantautor molt conegut, i se'n va vindre i me'n recordo que el pobre, sense micròfon, sense altaveu, pobre meu, va patir. Sí. I clar, va agradar a la gent i la veritat que la tonteria va anar a més. Sí, l'any que ve pues, mira, va vindre Andreu Valor, passa per allí Paco Muñoz, Jordi Gil, Anselmo Martí, Ana Martí, Ana Valor... Bueno, ha passat moltíssimes personalitats allí que la veritat que ha agradat. I crec que ha vingut a quedar-se l'acte este com el tenim ara mateix. I la veritat que aprofitant el meu amic Hilari que l'ha convoyat, que vull que agrair-te que vingues, perquè la veritat que jo sé que és un esforç molt gran per persones com ell, com el Botifarra, que té tantíssimes actuacions. La gent ben apretada. Exacte, que l'agenda no ho permetís pues, que facin un esforç, i menys, que ara Muro, el nostre poble estem allà ja mitjà en festes, no? Pues el matinat per vindre a una ruta pues, sí. Encara té més esforç. Bueno, ara coneixerem un poc, parlarem d'aquesta presència de la música tradicional de la nostra, no? La valenciana, en aquest bagatge que ja tens, Hilari. Però com a alcalde, Roman, estem parlant d'un espai d'alt valor patrimonial, mediambiental, que li teniu ja posada la vista a les mans i teniu previst ja un pla d'actuacions, unes línies de treball per a la recuperació i la posada en valor, no? d'aquest espai. Correcte, un pla no, tenim dos de plans. Uno per part de la Generalitat, volen adesentar el que és el firme de la via, inclús reconstruir els ponts, això és una línia. Pronte ens presentaran ja el projecte i després la segona, que avui mateixa m'acaben d'enviar el que serà la memòria valorada de l'actuació que ja volem fer, ja no la Generalitat, sinó permís de les dues diputacions, permís del consistori de l'Orxa i de Villalonga, que és recuperar tot el patrimoni, els assuts, les fàbriques, el paisatge, donar-lo un valor, donar-lo a conèixer a l'arreu del món, i en fi, realment, ja que estan ahí, pues, tant l'Orxa com Villalonga, aprofitar-se del que és el tramo més bonic del Serpis. Estem parlant de línies de treball ambicioses per a recuperar, fer ja el que no s'entén com no s'havia fet abans ja, no? Pues sí que ha sigut una llàstima, perquè des de la dècada 70, que va ser quan va sortir, va eixir l'últim tren, al principi pues sí que estava tot allí més o menys guardadet, però sí. Pel pas del temps i per les pluges, sobretot aquestes últimes, pues, poc a poc va pues, fent-se malbé. Entonces sí que és de veres que a raïs d'un comentari de l'alcalde de l'Orxa i també per Jaume, que està molt involucrat en poder guardar tot el que és el tema del tren, més les associacions d'amics del tren, pues la idea és tornar a recuperar tot aquest valor que tenim allí patrimonial, quant a les fàbriques de llum, quan tenen les construccions en si del tren, els pocs de pedra, pues tot això trobo que ja va seguint hora de posar un valor. Ah, així és. Una molt bona notícia, Jaume, perquè vosaltres teniu aquesta línia reivindicativa com a associació Tren Alcoi Gandia, que és aquest objectiu el que busqueu, no? Així és, des de l'associació del Tren Alcoi Gandia sempre portem, pues, ja, mira, este any fem 20 anys d'associació, i la veritat que la línia de reivindicació és preservar el patrimoni i difondre la història, el nostre lema, no? Aleshores, pues, una molt bona notícia que m'has donat avui, la veritat que t'ho tinc que agrair, perquè la veritat que ho tinc que dir. L'alcalde de l'Orxa i de Villalonga de Lleidat estan involucrant-se en el tema del patrimoni, el que no està escrit. Ojalà, tant de bo altres poblacions que tenen un altre valor molt important, com la locomotora que tenen així, a la locomotora Cosentaina, que està així a Gandia. Sí, enfront de l'estació de trens. Exacte, ja saps que portem molts anys reivindicant sí. La seva recuperació, com han fet en el Coll, i la veritat que espero que ho facin, igual que l'estació que tenen al port. És una llàstima que estigui com està. Així és, i que deixi de ser una caseta, en tots els respectes, per als sense sostres, que no sigui un espai, i el tenim ahir, en la via pública. Hilari, música tradicional. Quants anys pegant-li? Bueno, música tradicional, quants anys portem? Molts anys, molts anys. Jo ja recordo els meus majors, el meu abuelo, el meu iaio, i ja cantava els cants antics, no? I ja clavat a nivell professional, pues ja porto com 17 o 18 anys en el tema de la cançó tradicional.
vaig començar com a ballador en el grup de danses Baladre de Muro i a raó d'ahir, pues, bueno, tot el que em bordejava era tradicional, cant de lo nostre, la gent gran m'enamorava cada volta que parlava amb ells i anava, vaig començar així a poquet i fent una cosa darrere una altra i ja portem, pues, anem a fer 18 anys, 17-18 anys que estem clavats en este món. Ahí és no res, 17-18 anys. I tens entre mans l'últim treball, l'últim disc, que estem esperant a veure si visites Gandia per a presentar-lo. El dia 6 de maig. El dia 6 de maig està ja tancat. Està tancat ja, a les 8 i mitja. Jo crec que es presta perfecte. Està parlant d'A prop. D'A prop, el disc d'A prop. L'últim treball que es presenta. Clar, tu ara estaràs com pez en el agua, que diem en castellà, en esta ruta entre Muixerangues, entre Dolçaines, la tradició valenciana a tope, no? Com a casa. Estic encantadíssim de la vida. Jo crec que és una tasca important la que fan ells i que necessiten tot el recolzament per part de tota la gent i per suposar de la part nostra, que allà estarem pel que vulguin, quan vulguin i el que faci falta, evidentment. Perfecte. Bueno, últimament el veiem molt per Gandia. Vas vindre també a una invitació a través del club de la rondalla, la d'Elicà, en Gandia. La rondalla, la comarcal, i el club de danses, la d'Elicà. Ahí estem. O sigui, que vau fer un tàndem perfecte allí. I no res, ara en Villalonga, en esta ruta a peu del barranc de l'Infern, i després presentació d'A prop, allà estarem per a contar-ho, ja en parlarem, d'aquest nou disc. De moment convidem a la gent que acudisca, no? Jaume, com a president de l'associació, per què no es pot perdre la gent que acudisca, que a les 9 menys quart, 8 i mitja, millor, no? Que sobre temps, que estigui allà en la zona de la Pedrera, de la Reprimala, o bé des de l'estació de l'Orxa, per a disfrutar. Jo crec que després de 2 anys de pandèmia, que hem estat molt de temps tancats, tenim ganes de girar. I que millor que fer-ho en un dels millors paratges que tenim en les nostres comarques, com és la Via Verde del Xerpis, no? Penso que gaudir de la natura, de la cultura, de tot el que ens van oferir tant Hilari com Pep Botifarra i les muixarangues d'ací de la Xafó, de la Penyeta Blanca, que vinen de Cocentaina i de les danses, pues, la veritat que el matí és redó. És un pla fantàstic. Perfecte. I a més que aquest any ho completem en dissabte. És a dir, tenim també habilitat, gràcies a l'Ajuntament de Villalonga, tant l'Orxa, una zona d'acampar per a la gent que cada volta venen de més lluny, perquè ja estan creant gent de Castelló a la Plana que també volen vindre, que on poden quedar-se a dormir? Pues mira, tenen diferents llocs i aleshores pues, el camp de futbol vell que està a Villalonga poden aprofitar-ho, el registre és gratuït, que no tenen que pagar absolutament res, i l'Orxa estarà al costat de l'estació de tren, que també tenen convoi allà el dissabte que fan paella i també per anar calfant motors. Exacte, la veritat que és un cap de setmana que és per aprofitar, fer turisme d'interior i la veritat que aprofitar tot el que tenim allà. Però això de la zona acampada, Roman, n'hi ha que posar-ho fàcil, no? Està molt fàcil, vinga. Està molt fàcil, és preguntar pel camp de futbol vell, allí n'hi ha instal·lacions, on podran, pues, si fa falta de les dutxes o d'aigua potable per a carregar o la tenda de campanya, el que conforme vinguin a quedar-se, poder tindre aquesta disponibilitat total. Perfecte. I després també animar i dir també als que ens estan sentint que la ruta és molt planeta, molt senzilleta, que no n'hi ha ni pujades ni baixades, exacte. I després molt també en el sentit que vas sempre al costat del riu i aquest ruïdo de la naturalesa pues, es fa molt, molt, molt ameno. Que millor banda sonora, amb permís de Per Jimeno i de Hilari. I també cal anomenar que tenim, a part que tenim un museu del tren al Collgandia, així al Moines, pues tenim un altre museu que és a l'aire lliure. Tot el que és de l'Orxa, bueno, del Coll de Gandia n'hi ha un museu a l'aire lliure, però concretament des de Villalonga a l'Orxa es concentra tot el patrimoni, no? Ja siga ferroviari, ja siga industrial, natural. És un espectacle per a sentir. Pues, i que millor manera que aprofitar per a veure aquests elements que van a ser objecte d'aquestes millores que acaba d'avançar-nos l'alcalde de Villalonga. Doncs bé, Roman, Jaume i Hilari, moltíssimes gràcies. Enhorabona per la part que vos pertoca en tot aquest comboi cultural, patrimonial i mediambiental amb la ruta a peu al barranc de l'Infern, l'edició número 17. Moltes gràcies. Gràcies i fes una pròxima. Gràcies a vosaltres. A tu. Posem nosaltres el punt i final. Espero que hagin pres bona nota. Diumenge a les 8 i mitja del matí, si estan per ací, se'n van directament a la zona de la Pedrera de la Reprimala, en el terme de Villalonga, i s'estaran en l'Orxa, pues, a la zona de l'estació, i a viure esta ruta a peu pel barranc de l'Infern. Gràcies per estar ahí, i si tenen ganes de més, ja saben, no trobar-nos ací, en Telesafor.